Per tercer any, la Fira de la Gent Gran de Figueres ha ofert una variada programació d'activitats. L'objectiu és promoure el respecte cap a les persones grans, que són una peça clau en les famílies. El dissabte ha estat el dia central, amb actuacions, tallers, exhibicions i concursos, no només per a les persones grans, sinó també per a la mainada i la família en general. Que festes com aquestes, que implicacions de la gent gran, que implicacions de la gent no tan gran i dels més petits, que també estan aquí sentats, no es perdin i que continuïn molts i molts anys més. Hi hagi qui hi hagi el govern de la ciutat. Aquest any l'artista convidada ha estat Lloll Bertran, que ha fet passar una bona estona als assistents amb els seus acudits i cançons. Jo he de confessar que venia aquí convençuda que venia a la Fira de la Gent Gran i m'he trobat un jardí d'infància. Crec que hem posat gent activa, amb bona planta, amb il·lusió, el més important, que no em porto il·lusió, però això us veieu tan joves. M'he trobat aquí gent que sembla allò, aquell atractiu del Sean Connery, o el Paul Newman, o l'Ava Gardner, fins i tot m'he trobat el Richard Gere de Figueres. I ha parlat, ens hem fet dos petons i ens hem fet una foto. Ai, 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 els iaies i els iaios. Amb aquest show i espectacle amb playbacks i desfilades de vestits de paper, s'ha tancat la jornada de dissabte amb una important afluència de públic. El diumenge hi ha hagut sardanes, dinar i ball a la plaça Catalunya. S'hi han reunit més de 400 persones que han compartit taula. L'alcaldessa Marta Felip i alguns regidors del consistori també hi han assistit.